bones sensacions, la veritat, perquè era un partit molt important. Demà podem, depèn dels resultats dels rivals, podem certificar la permanència de l'equip. I doncs era, començàvem el partit amb moltes ganes, amb molta il·lusió de ja matemàticament salvar-nos, i crec que ho hem demostrat a pista. Crec que hem anat molt més a parelles, hem tingut una marxa més que les rivals, i el resultat ens ha acompanyat també. Es trobava l'equip en una situació complicada, perquè ja no només d'aquest any, sinó l'any passat també va ser un any molt dur. Aquest any que baixen de categoria i comença una categoria nova, l'entrenador nou també, s'havien d'unir tots, els resultats no van acompanyar i això també és molt més difícil. I doncs amb el canvi de dinàmica i les ganes que tenen elles, doncs tot ha sortit també bastant rodó. Però bueno, sobretot és l'actitud, que hem fet aquest canvi i hem tret molts partits amb ganes, amb anar fortes al xoc, amb segones jugades, tot això. Jo crec que sobretot en tema pilota, qualitat de passe, qualitat de control, per tenir una mica més de continuació, perquè en defensa crec que és el nostre punt fort. O sigui, que si hagués de dir una cosa que haguéssim de millorar, sobretot és el joc en pilota, tenir més estructura, una mica més idea, tot això, però això al final és amb temps.